Hola, m'agradaria invitar-vos a una classe gratuïta de Tai Chi en la que podeu descobrir els beneficis per a la salut física i emocional que aquesta pràctica us pot aportar. Una classe de Tai Chi està dividida en diferents parts. La primera part és el Qigong. En el Qigong fem exercicis per millorar la nostra salut física, energètica i emocional. La següent part de la pràctica del Tai Chi són les coreografies. Anomenem formes i són aquestes llargues sèries de moviments que sovint veiem per la tele. I la tercera part d'una classe de Tai Chi és el Tui Shou. El Tui Shou vol dir mans que empenyen. És una pràctica que es fa en parella per treballar la sensibilitat, en la qual s'apliquen els principis de suavitat i no resistència del Tai Chi. Espero que aquestes explicacions hagin suscitat prou interès en vosaltres com per venir a provar una classe de Tai Chi amb mi.